el València ha tingut les dues ocasions més clares per marcar del partit fins ara. Es troba el córner. Atenció, baló passat. Camarasa el recupera pel València. Obrint per Quique. Quique fa la centrada, no li fa de joc. Arroba que no arriba. Gol del València! Gol del València! El camp es cau! El gol del València, minut 38. Ha entrat en la repetició de la jugada, Arroyo. Crec que ha sigut l'home que en últim instant li ha penjat el baló per damunt de Víctor Bahía. I l'estadi Lluís Casanova, mentre veiem la repetició, és un clam. No n'hi ha fora de joc, ahir Arroyo, i crec que a vore ha sigut... Tindrem que vore de nou. Vos se l'ha vist millor. Emili Fenoy crec que és l'home que ha marcat. Sí, Fenoy és el que empuja la pelota hacia dentro, ¿verdad? Ha marcat. Creo que la gran importancia de esta jugada fue que Arroyo intentó, en vez de tirar hacia el arco, fue tirar la pelota, devolverla. Aplaudint i animant el seu equip. Fernando per Toni. Toni al mig. L'autor del gol valencianista, Emili Fenoy, Tallà Semedo. Llarg per Maggiar, no hi ha fora de joc, se'n va, atenció Camarasa. Continua Maggiar. I gol dels portuguesos. Ha marcat el Porto. El minut 42. Rabà Maggiar, l'autor del gol. I ara sí que es posen les coses molt difícils per València. Rabà Maggiar se'n va anar tot sol de Camarasa. I ha batut Ochoa Dorena per baix. El baló al pal de la porta d'Ochoa Dorena i dins del Alfons de la Sàrcia. Ahí tenim Rabà Maggiar, l'exjugador del València, al minut 43. Jugant a l'espai, Tomàs ha canviat per Emili Fenoy. Fenoy té davant Banderinha, continua Emili Fenoy per mig. Ho intenta, continua Emili Fenoy, quina gran jugada! Gol! Quin gran gol d'Emili Fenoy! Quin gran gol! Quina jugada increïble! Ho ha fet tot! I de nou Emili Fenoy, l'extrem de Torrent, que ha marcat des de l'estrada! Un gol molt important pel seu equip! L'alegria torna al públic valencianista. Quin gran gol, quina jugada de Fenoy. Quin gol més bonic el d'Emili Fenoy. El minut 16 de partit. Ja hi tenen Fenoy a punt de fer-li penal. I el baló que ha entrat en la porta del Porto. Emili Fenoy, 16 minuts més. Encara que ha arribat Geraldo pel Porto, li ha tornat el baló Víctor Bahía, i ara Víctor Bahía per Paulo Pereira. Jorge Couto davant Arias. Atenció, Jorge Couto, i gol! Així acaba l'eliminatòria, pot ser pel València, perquè ja no és possible buscar un milagre. Jorge Couto ha marcat el gol, però el València cau davant del Porto amb tota, jo crec que, dignitat. Ahí tenen la jugada, ha entrat, ha tocat damunt Tomàs, i Tomàs ha sigut l'home en qui ha rebotat el baló abans d'entrar en la porta d'Ochoa Dorena. Eixa és la jugada, li ha canviat la trajectòria del baló, més desgràcia impossible. El València ho ha intentat. Lógico el partido que ha hecho Loporto, ¿verdad? Y evidentemente las ocasiones eran más claras, porque al estar totalmente volcado atrás tenía más campo al contragolpe, ¿no? Y eso creaba muchas más oportunidades. Atención Fenoy, molt bé. Fenoy, gol! Gol de Emili Fenoy. Quin partit ha fet Fenoy. Quin partit ha fet Emili Fenoy. Esperem l'ovació del públic. I és, sense cap de dubte, el protagonista del partit, Emili Fenoy. Quina llàstima del gol
de Couto perquè des de gol València. No sabem si haguera arribat, però ahí està el gol. En l'últim minut, almenys el València cau encara amb més dignitat de la que ja anava a caure. Quina actuació d'Emili Fenoy.